I, bueno, com que anem una mica justetes de temps, no trigo a presentar-vos de nou al César i a preguntar-li quin és el valor de l'alfabetització per ell, per tu, César. I actualment jo sé que et trobes dissenyant materials d'alfabetització, que estàs intentant incloure el tema de les noves tecnologies, i sé també de primera mà que el tema de la pandèmia i la Covid t'ha suposat bueno, un gran canvi a nivell professional. Amb aquesta situació de pandèmia i de canvis, d'inclusió de noves tecnologies, quins diries que seran els nous reptes de cara al futur de l'alfabetització en segones llengües? Bona tarda a tothom. Hola, Guio. Doncs de reptes en tenim molts, moltíssims. A més, en un àmbit que tant amb pocs recursos, com deia l'Alfons i l'Adrián ara mateix. Em centraré en què podem fer nosaltres com facilitadors i facilitadores. En primer lloc, una de les coses que dèieu com repte i que heu preguntat a les preguntes en inscripció és: podem alfabetitzar online? Bé, jo crec que és preferible la presencialitat, però es pot, sí, i a més ens hem d'adaptar. Aleshores, la pregunta és com ho fem, com poder fer online l'alfabetització. Doncs fer cursos asincrònics, és a dir, en diferent moment temporal, és complicat fer servir el Google Classroom o així per una bretxa digital, potser amb el temps, no? Però sí que podem fer servir els grups de WhatsApp. Amb el WhatsApp es poden crear petites activitats amb imatges, fotos, poc text escrit. Podem fer servir això per que expliquin en un àudio les notes dels seus fills i filles. Després això tu envies la transcripció, després ho escriuen i a partir d'aquí pots treballar amb fotos. És complicat? Sí, ens hem d'adaptar. També. D'altra banda, de manera sincrònica, és a dir, en el mateix moment, videoconferències. Podem fer alfabetització en videoconferències? Doncs, un altre cop, potser sí. En Zoom, de moment, igual no, perquè un altre cop, la bretxa digital. I potser això sí que necessitem un temps presencial perquè la gent, per ensenyar a la gent i facilitar aquest procés. De moment, què tenim un altre cop? El WhatsApp. El WhatsApp la gent entén i pot fer generalment videotrucades. És veritat que hi ha molta gent també que no té ordinador i només té el mòbil. Em consta també que hi ha recursos i entitats i projectes que estan donant ordinadors a les famílies per cobrir això. I jo crec que això creixerà molt també i tothom podrà tenir un ordinador. De moment, amb la videoconferència del WhatsApp es poden fer coses restringides, però sí, es poden fer activitats orals i també per escrit. Per exemple, podem dir: què és això? Veieu? On està? Què significa? Després podem fer: i aquí, veieu? Què posa la meca? I podem continuar exposant coses, veieu? I un altre cop, és complicat, sí, però no tenim una altra, potser, i sí que aquí podem obrir perquè així arribarem a més persones que potser no poden fer una formació presencial. En aquest sentit, una de les falles importants de la no presencialitat és la monitorització personalitzada. Quan estaven a classe presencialment, estàvem allà, podíem veure el seu procés, què estava escrivint, què estava llegint, assenyalar amb el dit, dient: ara no podem fer tot això. Jo crec que també la tecnologia millorarà, i el Zoom o d'altres eines. I això, per això és important i queda de manifest que hem de fer alfabetització digital amb les persones i que hem d'avançar. Hem d'ensenyar a fer servir el ratolí, a fer servir el teclat, però també la càmera, l'agenda, el Google Maps, el Google Imatges, el Wallapop, per fer cites en el metge online, cerca de feina, recerca de pis, horaris de transport, etcètera, etcètera. Hem de disminuir la bretxa digital i això ho hem d'incloure a les nostres classes, ja siguin presencials o no, d'acord? D'altra banda,
crec que és molt i molt important i un dels reptes més grans que tenim és la mancança d'un marc que estableixi continguts d'aprenentatge, ensenyament i avaluació. Tenim projectes curriculars de formació instrumental per a persones autòctones. Tenim l'Instituto Cervantes, Institut Ramon Llull per al català, per al castellà, que estableix continguts, currículum, i tenim el marc comú europeu de referència redactat pel Consell d'Europa. Però no hi ha cap ens, ni hi ha hagut, que pensi sobre tot això. I una pregunta que us llenço. Nivells d'alfabetització? Alfa 1, alfabetització 2, 3, B, no en tenim. I jo crec que això és una cosa molt important que hauríem d'anar pensant per aquí. I per acabar, si parlem de didàctica, d'enfocaments pedagògics, metodologies, mètodes, què hem de fer? Doncs hem d'implementar millores. A part de totes les TIC, que òbviament s'ha de fer ja, hem d'implementar millores com s'està fent, per exemple, a infants i a l'educació també de llengua estrangera com a llengua per a persones lletrades. I sortir una mica de l'aprenentatge de sons i lletres i normativitat. Hem de tenir un enfocament potser més enfocat a l'acció, fer coses, productes a l'aula, hem de crear a l'aula. Hem de moure'ns a l'aula, agafar una pilota i explicar què ens agrada de la nostra ciutat per després escriure-ho. Necessitem material manipulatiu, hem de poder portar daus grans per parlar, flashcards, pissarres individuals. Hem de pintar, dibuixar, retallar. Podem fer un memory de la roba nosaltres mateixes a classe i després jugar. Hem de jugar. Això de la gamificació és jugar i això s'ha de fer. I és agafar un premi, no? I que guanyi el millor. Hem de poder sortir de l'aula, com deia l'Adriana, fer vincles. L'alfabetització són moltes més coses, d'acord? Hem d'incloure pensament matemàtic també amb la calculadora del mòbil o fins i tot fent una paradeta a classe amb diners de mentida i amb roba. I si estem parlant de lletres, sons, paraules, hem de crear una tipologia, presentar tipologia de textos que siguin autèntics. Potser reals no, però sí autèntics adaptats. És a dir, fulletons de supermercats, menús, missatges de WhatsApp, anuncis, etcètera, etcètera, etcètera. Bé, de reptes en tenim molts, socials, polítics també, més formació, més inversió, més investigació, molt, però aquí estem i molta força i moltes gràcies.